Va néixer a Barcelona el 1912 i va morir el 1994. Va ser escriptor, periodista i dibuixant. El conte que us explicarem està tret de la seva obra més significativa, anomenada Cròniques de la veritat oculta. Aquest escriptor va escriure 3 contes per a nens i nenes. Raspall n'és un. Aquest és un conte fantàstic, com tots els que Pere Calders escrivia. Esperem que us agradi molt. El nen Sala tenia un gos que es deia Turc. El Turc es va menjar el barret del senyor Sala. La mare va decidir que se'l quedaria la muller del jardiner. El nen ho va sentir. El nen estava molt trist perquè no tenia res en quin jugar. I va intentar fer-ho amb el canari de la seva tieta, però no tenia res de divertit. El nen Sala tenia molt d'il·lusió, però no podia oblidar-se del seu estimat gos. El nen va recórrer la casa amunt i avall buscant un nou amic. Va anar a les golfes i va trobar un raspall vell passat de moda. Al cap d'un moment li va posar un cordill. En 5 minuts el nen va pensar que el raspall era d'una raça estranya i el passejava amunt i avall de casa seva. El nen se'n va anar a dormir. Va lligar el raspall a la pota d'una cadira, però després se'l va portar a dormir. El nen es va adonar que quan apropava més el raspall, al seu coll li feia carícia. Això li va preocupar, perquè una cosa és jugar amb un raspall i una altra que el raspall es transformés en un gos. El raspall es movia com un gos i feia voltes per seguir-se la cua. Us preguntaríeu com podia treure potes per caminar i panxa per mostrar i continuar tenint forma de raspall? El nen va anar a despertar als seus pares, però per ensenyar-li que el content que estava amb el raspall. Es moria de ganes per ensenyar-li, explicar-li allò que li havia passat, però va esperar per l'endemà. La mare del nen li va dir que tenia que llençar el raspall perquè ja era gran i havia de ser més responsable. El nen estava donant-li voltes al que havia dit la mare. Es va posar a pensar en la seva forma de viure, va pujar el raspall a la seva habitació. Els adults havien perdut la imaginació. La mare li feia burla mentre el nen li explicava què feia el raspall. El pare es va riure. Un home va entrar a la casa. El pare es va barallar amb menjar-lo. Va agafar un ferro de la xemeneia. El raspall es va llençar-se al lladre. El lladre es va quedar sorprès i es va rendir ràpidament. El pare s'havia dubtat del nen. Però van reconèixer que s'havien equivocat i ara li faran una caseta al jardí que dirà: no és segur que ho sigui, però mereixeria ser.